li he posat el test del Percebe. El test del Percebe. Denis, estàs preparado? Sí. Sí? Bé, perquè la gent sàpiga una mica, el Denis una mica més personal, no? El millor marisc de Vigo, o de Galícia en aquest cas, perdó, el millor marisc de Galícia, on el trobarà la gent? Aquí en Barcelona? No, no, en Vigo, en Galícia. En Vigo. Yo voy mucho a un restaurante que se llama Restaurante Mauro, que está cerca del puente, del puente de Rande, que está increíble. Muy bien. Y en Barcelona, el mejor gallego que Denis Ibaje. Importante que está. Pues Los Cachitos, que es un restaurante de un amigo mío en el Paralelo, y también el Rías de Galicia, en Carrer de Lleida. Molt bé. Doncs vinga, que sàpiguen els propietaris que poden enviar uns percebes aquí, sí, sí, a nom de Denis Suárez, però que els enviïn a la ràdio. Ho poden fer. De tot el marisc, el preferit de Denis Suárez, de tot el marisc que menges, què és allò, el percebiño, què és la zamburinha, què és... Los percebes o una centolla. Una centolla, sí, sí. La centolla a lo mejor es más contundente que el percebe es como... Sí, pero bueno, la centolla muy bien. Sí, muy bien. Saps qui me'ls ha fet provar molt, molt bons, els percebes? Sí. El Fran. Sí? L'ex del Depor. Sí. Oh. Et va d'un dia, no? Ens va portar allà a Corunya i va dir, anem a aquest restaurant però porto jo els percebes. I va aparèixer amb una caixa de Por Expand amb els percebes. Mm. Oh. Encara saltaven els percebes. Quin espectacle. No? Molt bé. La millor platja de Galícia. Si la gent se'n va a Galícia, quina és la platja que ha d'anar a Galícia? La de les Islas Cíes. Muy bien. Cierto que está muy fría, pero es un espectáculo de playa. Les Islas Cíes, que recordem, has d'anar a Vigo, has sí. d'agafar com una espècie de transfer, sí. un ferri, i et duen fins allà. Eh? Sí. Vull dir que no és tan fàcil arribar, no es pot arribar amb cotxe. Ah, és com la gent que va a Ibiza i se'n va a Formentera, no? Sí, sí, parecido. Sí. Bueno, la gent d'allà parla meravelles d'aquestes sí. illes, de que estàs allà i sembla que estiguis a un altre món. Sí. Perfecte. Illes Cíes, eh? Apunta, sí. A banda de menjar gallec o marisc i aquestes coses, el menjar preferit de Denis Suárez, quin és? Me gusta mucho la pasta. La pasta, sí. Molt bé. I un bon restaurant a Barcelona que mengis pasta? El de Greco. El de Greco, molt bé. Romero, tu que aniràs a l'entrevista a dir, mira... Sí, home, clar. Mira el que li he tret a Denis, posa'm un platet avui. Jo passejaré per tots els restaurants que ha dit dient, mira, escuchar aquí que hicimos promos de dia. Tu avisa'm, el dia que llegis. De japonès, que també ets el teu japonès referent de Barcelona. El Parco me gusta mucho, también hay un chino que es el Shanghai que me gusta muchísimo. Molt bé, Shanghai i Parco, apunta. Que estem fent... Estàs d'acord o no? Perquè tu també ets de japonès, sí, lladre? Sí, sí, sí. Estaríem bastant d'acord amb el Parco, i el Shanghai el millor que té és l'ànec. Fan un pato muy interesante, que l'altre dia el president de Bartomeu, el dia del cierre de Mercado, estuvo allí sopant, estava preocupat. Com és una tarda de Denis Suárez de casa? Mira una sèrie, juga algun videojoc, mira futbol... Si hay fútbol, sino serie, y a veces también pues videojuegos. Molt bé. Una sèrie. Narcos. Un videojoc. El FIFA. I un partit de futbol, que no sigui del Barça. De què mires? Me gusta ver el Celta, porque soy aficionado del Celta, y en la Liga Española me está gustando mucho ver al Valencia. De Marcelino, el seu pare. Quants partits de futbol veus per setmana? Bueno, bastantes, porque a ver, si estoy en casa un sábado, pues me suelo ver los partidos que hay, los del domingo también. Me gusta ver la Premier, me gusta ver la Liga Italiana. Y sí, ets un malalt, Denis. I entre setmana, futbol, pues también. No? Sí, a ver, me gusta ver futbol i conocer. Podem parlar que la teva dona és una santa? Podem parlar que Sandra és una santa? Sí. Fa una cara al Denis com dir, ho he de reconèixer, ho he de reconèixer. Molt bé. I anirem acabant. La teva feina de futur, entrenador, director esportiu, revinculat amb el futbol? Me gustaría estar vinculado al futbol y me gustaría director deportivo, si me gustaría. Director deportivo. Sí. Mira, les idees clares. Doncs Robert, vete espavilando porque te quedan 4 dies. Bé, 4, esperem que molts anys quan es retiri Denis. Sí, sí. Primer de jugar molts anys i al sí. Barça. A nivell personal, estàs casat, tens fills, tens alguna cosa d'aquestes ja? No, tengo pareja, hijos y casado no estoy. I previsió o t'apreten a casa, això no, eh? Bueno. Que tens ganes de momento, festa. No, sabéis. Sí, es cierto que llevo muchos años con mi pareja, con Sandra, pero de momento pues
seguimos en la línia que estamos. Molt bé. I acabarem fent una aposta. Ai, vinga, va. Posarem un sobre, bueno, posarem aquest paper que tenim aquí, el guardarem, i ens escriuràs com acabarà la Lliga, primer, segon, tercer i quart classificat. Però esto no se dice hasta que acabe la Lliga. No, no, correcto, això l'hem de guardar. Esto lo vas a guardar tu, lo vas a escribir ahí i llavors... Que no veiem. No, no, nosaltres no mirem. Apartem-nos. I llavors, quan acabi la Lliga, traurem aquest sobre dels quatre primers classificats segons el director esportiu Denis Suárez. Futur director esportiu del Barça. Qui guarda el sobre? Qui... El Orgales. Orgales. Orgales guardarà el sobre perquè no hi hagi tentacions. En un en candau, caixa sí, forta. Va. Sí, sí. Està escrivint el Denis els quatre primers classificats de la Lliga. Els quatre primers classificats de la Lliga, sí. Podríem demanar-li els tres que perdran categoria, però no ho farem per respecte dels equips. Val. Sí, sí, doncs mira, li dona ja a l'Orgales, dono fe que no ho hem vist. Molt bé. Tanquem aquí el test del Percebe. Sí, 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 sí. Ha estat un test Percebinho, així que s'ha allargat una mica, però per conèixer una mica, no? Perquè al final la gent diu, l'esportista, tota la tarda a casa, què fa? No? Al matí doncs entrena i d'allò, i doncs bé. I a més ens ha fet una guia gastronòmica de Barcelona i de Galícia, fantàstic. Tenim una feinada de por, Romero. Sí. Facilet o no el test, sí, sí. Denis? Sí? Sí, sí. Bé. En tot cas, moltíssimes gràcies, Denis, per ser avui al Tu Diràs i molta sort en aquesta temporada, de veritat. Muchas gracias, ha sido un placer estar con vosotros. Perdona, perdona, perdona. Sí? Què passa? Perdona. Algun dia parlaràs català o no? Sí, pot ser. Pot ser. No, però una miqueta t'hauràs de deixar anar. Sí, bueno, a ver, entiendo catalán y puedo hablarlo, pero me da un poco de... Et fa vergonya? De vergüenza, de moment. Et fa vergonya, però podem dir que la propera entrevista quasi ja en català? Bueno... Quan haguem d'obrir el sobre, ja veurem. A veure si la fem en català. Denis, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.